Havíem trobat un volant nou que es fa als mateixos puestos més o menys que l'ou de reig i que el cep negre, el cibreny que li diem, i aquest es diu lleterola vermella. La lleterola vermella és un bolet de color així com taronja vermell. El reconeixerem fàcil perquè mireu com té el peu, així del mateix color que el barret, i de seguida que el toquem o el trenquem, aquest, perquè és sec, de seguida fa un làtex. A veure, aquestes són força seques, però fa una mena de, a veure si es veu aquí, veieu, fa com un làtex, com una llet, per això li diuen lleterola, d'acord? Semblaria poder un rovelló de cabra, però no ho és pas. Aquest bolet és molt bo, molt bo, menjat així a la planxa, com fem els rovellons, amb una mica d'all i julivert, doncs és un bolet que m'encanta. Vinga, fins ara.